Tortosa ha presentat aquest dimecres el procés de creació dels dos primers gegantons que tindrà la ciutat. Es tracta de la versió en petit dels gegants tortosins més emblemàtics, la Rubí i el Rufo. Les figures són obra de l'imatger Joan Iniesta del taller Calaix de Sastre. Són una rèplica molt fidel, en el sentit que he treballat en moltíssima documentació, però Rufo i Rubí tenen una peculiaritat que en el moment que els van fer eren els més alts de Catalunya, els Països Valencians, i continuen sent dels molt alts, i això ha passat a la proporció del xiquet, ens ha donat una mica de mal de caps o haver-ho de repensar. Per tant, hem canviat certes proporcions, ningú se n'adonarà que ben bé no són idèntics, però el que hem fet ha sigut adequar-nos a que els veurem. Els gegants plantats al terra faran 2,10 m, correcte? De tal manera que els veurem molt a prop dels ulls, com una persona alta. Per tant, hem hagut de fer alguna petita variació, perquè si us hi fixeu, o quan el dia que féssim la presentació, Rufo i Rubí, al tenir la cara a 4 m, miren cap a baix, com si miressin per baix de l'ullera, més o menys perquè ens entenguéssim. Aquí hem fet petites modificacions de la posició de la nuca, dels ulls, de la inclinació del nas, per a fer una adaptació a l'altura. Els gegantons estan fets amb fibra de vidre perquè siguin més resistents. Iniesta ha estat treballant-hi durant 2 mesos i ara només falta fer-li la policromia i posar-los-hi la roba. Les figures es presentaran oficialment a les festes de la cinta d'enguany i els podran portar xiquets i xiquetes d'entre 8 i 11 anys. Això ens servirà a la colla per poder donar aquest relleu generacional que sempre necessiten totes les colles de cultura popular i tradicional. Això ara no ho teníem a Tortosa. Ho aplico en la meva persona perquè jo, des que tinc ús de raó, que tenia 4 anys, vaig tardar fins als 14 anys de poder-me plantar baix d'un gegant i poder-lo portar. Un cop acabats aquests gegantons, es procedirà a fer una rèplica dels dos gegants originals. Aquestes dues actuacions s'engloben dins de l'aposta de l'Ajuntament per potenciar la colla gegantera. Som Ciutat Gegantera de Catalunya. Això també hem volgut que des de l'Ajuntament poguéssim fer una aposta molt important i sobretot poder estar de la mà de la colla gegantera reforçant el que és el paper que tenen la nostra colla gegantera i els nostres gegants i seguissi a nivell dels Països Catalans. I per això també hi vam apostar fort des del primer dia que ens van mostrar la possibilitat que poguéssim ser Ciutat Gegantera i evidentment hem anat de la mà a l'hora de presentar aquesta candidatura. Tortosa serà la seu de la Ciutat Gegantera de Catalunya els dies 17, 18 i 19 de setembre.